Parin atenció, perquè fa prop de 100 anys que no veiem aquesta Anna Maria Dalí. You don't walk into a house and expect to find a painting from 1925 that no one's seen in 100 years. La subhasta de dijous, el preu de sortida voltarà el milió d'euros. On acabarà aquest Dalí? A Catalunya o bé a la col·lecció privada d'una persona a l'altra banda del món? La Fundació Gala Salvador Dalí ha comprat aquesta obra que veuen a la...